Caputxeta! Àvia! Ui, tu no ets la nena. Sóc el llop! I què hi fas aquí? He vingut a menjar-te! A menjar-me? Ja pots menjar d'aquí ara mateix? Ai, de pli! Alça-t'hi! Oh, que m'ha costat d'empassar-me-la. Estava bé, dura com una mala cosa, però me l'he polit sense mastegar. Ui, m'està donant patades a la melsa, macatxos. Val més que no m'entretingui, Em taparé ben tapat, que la Caputxeta ja no pot trigar gaire. Mita-la. Entra! Ai, espera't. Ai, espera, nena. Ai. Entra! Que la porta és oberta! Sí, àvia, espera que veig un pastís a la nevera, que està una mica enganxifós, però... Oh, àvia, que està refredada. Oh, quina veueta. Ai, nena. Àvia, què són aquestes orelles tan grosses? Orelles? Ai, peludes. No! Què? Són per sentir-te millor! Àvia, i aquests ulls tan grossos, si sembles una sípia. Què? No. Aquests ulls són per veure't millor. Àvia, i aquest nas tan gros, si sembla un morro. Que no? Que no! Aquest nas és per olorar-te millor. Àvia, i aquesta boca amb aquestes dents tan grosses. Què? És el llop. S'ha acabat! Aquesta boca és per menjar-te millor! A mi no! Molt bé, ara sí, ja està. Gràcies, bufona, per netejar-me la poltrona. Ai, quina caloreta! Obriré la finestreta. Mira, ja té el mocador de paper. No sé pas. M'he constipat. Deixaré tancat. Oh! Què t'ha passat? M'has espantat? Les lletres s'han escapat del diari. Això és extraordinari. Mira, la I. I de serafí. Pluja, veus? Que fàcil. El veureu passar. Ara passarà aquí davant, veus? Veuràs el món molt bé, valls i muntanyes. Si passeges per la Santa, no és difícil, que no? 7 rius de colors dibuixats al cel. El que li assenyala el meu estel. Clinc-clinc-clinc-clinc-clinc-clinc-clinc-clinc. Hola, el veterinari del poble. Hola, sóc la masovera de la granja més petita del món. Que tinc la Filomena ben malalta. Sí, que pot venir. És urgent. Molt bé, l'espero. Fins ara. Al cap de poca estona va arribar el veterinari del poble. Bon dia, Filomena! A veure, Filomena, comencem per les banyes. Ui, quines banyes més punxegudes que tens! A veure aquests ulls. Ui, quins ulls més rodons que tens! A veure, Filomena, treu la llengua. Quina llengua més llarga que tens! Fins i tot li miraré el forat del cul. Ui, però si aquesta vaca no li passa res, aquesta vaca no té res, si està més fresca que una rosa, dona! No, vaig, que tinc molta feina. Que no té res, perquè té la llengua vermella. Ai, mira, Filomena, saps què? Agafa la carta lliure, vés a passejar, relaxa't, desestressa't, que demà serà un altre dia. L'endemà ens vam tornar a llevar. Vam tornar a fer un pipí, vam tornar a rentar les mans, la cara...
en vam anar a munyir la Filomena. Com fan els ànecs? Ui. Els ànecs fan? Ui. Ai, no. Fan? Quac. Fan? Una negueta. Au, gira, Bo. Tant se val. Vine a mi, va, a l'aigua. Culli.